Hem sigut molt octàmbuls nosaltres, sempre. Quan fèiem grups al Victòria, que això era a començaments dels 80, la funció començava a les 10:45 de la nit. Per què començava a les 10:45? Perquè a l'Apolo començava a les 11. I perquè no es barregessin els públics, fèiem amb un quart d'hora de diferència. Que sempre ens trobàvem hostaleria i espectàculos, que era un rombo que et posaven a la furgoneta de hostaleria i classificació espectàculos. i que era que et trobaves a tota la gent que sortia dels restaurants o dels bars que tancaven, i els restaurants i nosaltres que sortíem del teatre, i els 4 antros que quedaven a la ciutat que estaven oberts, ens trobàvem tots perquè era un lloc on anar a menjar, prendre una copa i tal, perquè després d'un espectacle no pots anar-te'n a casa a dormir i posar-te al llit així en plan bebè. La primera estrena de Goll de Gom, què era i com ho recordeu? La primera estrena No hi érem de nosaltres junts. La primera no hi érem. La primera i la segona. La primera I la estrena de segona. Goll, Jo era tonto. No hi érem. Aquesta no hi érem. No hi érem Ni tan encara. sols no l'hem vist, aquesta funció. Vosaltres ni tan sols vau arribar a veure. Tenim els dubtes de que s'hagués fet mai, també. No? No, a veure, nosaltres no érem cap dels 2 primers espectacles perquè es van fer molt poc temps. Era una companyia que va fundar el Joan Oller i el Josep Perramon i van fer 2 espectacles que van fer 30 bolos, però hi era gent que treballava i que això ho feia, entre cometes, llavors dèiem teatre universitari. I després, evidentment, el tercer espectacle que van fer, que va ser No hablar en clase, va ser un espectacle que realment va estar censurat, va passar molts calvaris per poder-se estrenar, es va estrenar a l'Aliança del Poble Nou i va ser un èxit grandiós. Tan grandiós que van sorgir molts bolos per Espanya. I què va passar? Que llavors la gent que no era professional resulta que no podia viatjar, no volia deixar les seves feines per fer teatre, perquè no s'havien plantejat el teatre com el seu modus vivendi. I llavors va ser quan vam entrar nosaltres. Com recordeu tots 3 aquells anys que per una banda entenc que eren precaris, però per una altra devien ser supervibrants? Meravellosos. Per mi. Bueno, també teníem 24 anys. Que no paràvem, perquè era bolo. Estaves a Barcelona i te'n tornaves a bolo. Però vam fer gira per tota Espanya, en classe, Va ser brutal. I m'hi havia actuat fins a una pista d'una discoteca de ser inoxidable. Llocs, tota mena de llocs diferents. Bueno, hi havia molta gent que en aquell moment ajudava. És a dir, no hi havia res públic, no hi havia cap suport institucional de res, al contrari, però en canvi hi havia molta gent amant del teatre, que eren grups amateurs o gent que tenia centres culturals i tal, que feien esforços i feien mans i mànigues per portar i per organitzar-nos. Sobretot la diferència més gran, saps quina era? Que tothom pensava que el futur seria esplèndid. I ara tothom pensa que el futur serà una merda. Però en aquell moment... I moment... nosaltres anàvem amb això, no? Amb la il·lusió de, hòstia, si ara ja estem així, imagina't com anirà el país, tot, no? Tots vosaltres havíeu tingut experiència amb el teatre amateur, no? A Lluïsos... Com és el salt del teatre amateur a passar amb una companyia? A través de la universitat, una mica amb ella, quan la Glòria Garronyone, que ha mort no fa gaire, l'actriu de Joglars, va tenir aquell accident terrible, que es va quedar amb la columna vertebral molt afectada, amb cadira de rodes. Paraplègica. L'Anna Rosa la van cridar per substituir-la. Jo estudiava a la universitat i no pensava fer teatre ni dedicar-me al teatre. En aquell moment, la companyia una de les companyies professionals que portaven 10 anys, aquests portaven 10 anys, era el Joglars, i llavors em van cridar per fer aquesta substitució amb la Glòria Rognoni. I jo vaig anar perquè, vaig dir, el Bodella va flipar perquè vaig dir, m'ho he de pensar perquè jo no vull fer teatre. I va dir, però tu, com dient, jo te ofrezco aquí un papelazo. I la veritat és que ho va ser, perquè ells tenien una gira per Sud-amèrica, tenien una gira, vam anar a la Bienal de Venècia, vull dir que per mi va ser una experiència brutal. I després d'això ja era molt difícil deixar el teatre, perquè el teatre és verinós. És a dir, la gent que prova la fusta, que prova la gent, que prova els aplaudiments al públic,
i que prova aquesta emoció de generar, d'estar a dalt de l'escenari, doncs llavors jo ja em vaig quedar a fer teatre. A partir d'aquí ja vaig anar a parar a Degoll de Gom i ja va començar doncs, la nostra història. Abans del Degoll, els tres ens coneixíem, eh? Sí. Curiosament, És els tres veritat, perquè havíem fet coses junts. Perquè havíem estat fent... El Maricel de text. No, i nosaltres les troianes. L'Anna Rosa ha dit que per ella el teatre és com un verí. Què és per vosaltres el teatre? Jo vaig començar a fer teatre quan tenia 6-7 anys, perquè el meu pare era el director del grup d'aficionats del barri. Llavors, quan sortien nens, la meva germana sortíem, com a la cosa més natural del món, i els pastorets i tal. I a partir dels 15 anys vam muntar un grup de joves, adolescents, que cada mes fèiem una funció. En català, en castellà, i això va durar fins que vaig tenir 20 anys i me'n vaig anar a la Mili. Però tu vas a l'institut. Després de la Mili, com que al Mili vaig fer tant teatre, vaig fer un personatge i em va anar molt bé. Al sortir d'allà vaig dir, m'hi dedico professionalment, vaig entrar a l'institut. I havia fet un curs a l'Escola de Sants abans. A l'Orfeó. A l'Orfeó de Sants, sí. I que jo vaig conèixer la Rosa amb un curs d'Stanislavski a l'Orfeó de Sants l'any 73, molt abans. I el Bozzo, quan estava assajant les troianes, me'n van presentar. Sí? I després el Bozzo i jo vam fer un Maricel de text. El de text. Que havia fet una versió de text una mica més modernitzada. Que va ser un fracàs rotund. No va anar gaire bé, no. Tots havíem treballat, però vam fer molt bé. Va ser bé, però no va tenir massa interès. Joan Lluís, i per tu què és el teatre? Ha estat el meu sistema de comunicació amb la vida, o sigui, en la meva vida ha estat com m'he relacionat amb els altres i com m'he relacionat amb mi. O sigui, el teatre ha estat el fil conductor de la vida. Tartamudeja tren endins per dir-t'ho tot. I les cireres molles cauen rodolant. Baixen per els teus cims i corren pit avall. Pies enllà, calla la por. I no dir res, es torna so. Si avui la lluna plena tornés a sortir, Actors, som 23 en total. demanaria que es complís el teu desig, que cada astre del teu rostre em pugui dir que aquesta pulsació és ara i és aquí, just al vell mig del punt de foc. Quina relació teniu amb altres companyies del moment, com els comediants, per exemple? Ens trobàvem sovint, perquè és que es feien molts festivals de teatre així molt precari tot, però ens anàvem trobant amb companyies de tot Espanya. A més, a l'època nostra, les companyies... Bé, era una bona relació. Les companyies catalanes érem les punteres, perquè a l'estat espanyol, i si aquí hi havia poc teatre professional, a Espanya no hi havia res, gairebé. Llavors, quan arribàvem nosaltres, érem com si arribés Hollywood. Eren companyies que, d'alguna manera, la singularitat eren fem espectacles de creació i amb un segurament... Sempre ens preguntaven com és que hi ha tants grups a Catalunya. I la resposta era aquesta, la pedrera que ha representat el teatre d'aficionats, que té a veure amb tot l'associacionisme de la història cultural de Catalunya, amb els ateneus, per la barra obrera, amb els centres parroquials. O sigui, jo soc d'un barri que és Gràcia, que en el meu carrer no hi havia gairebé ni una botiga, era un carrer molt petitet i molt modest. Però, en canvi, amb un radi molt curt hi havia la tira d'escenaris. Hi havia el Centre Moral, el Club Helena, la Violeta, l'Artesà, la Lleialtat, que ara és el Lliure. Això amb un radi petitíssim. Quina singularitat creieu que tenien les obres que es feien en aquell moment?
Nosaltres el que teníem és que feia un tipus de teatre diferent. Estic parlant de Coll de Com, eh? Feia un teatre més mediterrani, no sé, més de colors a partir de l'Antaviana, un teatre més, no sé, que tenia un clima diferent, no? Nosaltres fèiem més clàssics, diguéssim, els altres de clàssic, i nosaltres fèiem coses que ens inventàvem a partir d'autors que a nosaltres ens agradaven. I vam incorporar el musical, que també va ser molt important. Com vau anar a petar els musicals, que és un emblema? Va ser un trajecte, un pas a pas, no és una cosa que diguéssim, anem a fer musicals, ens vam anar trobant, que espectacle a espectacle anàvem veient que la música tenia una part molt important. Ja en un espectacle vam gosar cantar nosaltres, perquè ho fèiem amb en Jaume Cisa, però també nosaltres vam cantar. En un altre ja no hi havia cantant i érem nosaltres. Ho hem anat incorporant. Ha estat molt pas a pas, molt gradual. I també ha significat que nosaltres ens hem hagut de retirar de l'actuació perquè el cant és una altra... De totes maneres, el compositor de grups va ser el Joan Vives. Joan Vives. I llavors el Joan Vives era un superforofo dels musicals, perquè ell havia intentat fer, havia fet un musical que es deia La Granja Animal, i era un gran coneixedor del musical, havia anat molt a Londres, i el que també ens va traspassar una mica aquesta cosa magnètica. De fet, ell va ser el que ens va proposar de fer el Mikado. I llavors vam començar a veure musicals i vam veure que realment era un camí per seguir i ens agradava, perquè la música és un camí molt bo per connectar amb la gent. I a nosaltres la nostra obsessió sempre ha estat arribar al gran públic. Perquè els musicals a Espanya van néixer una mica de copiar fora, no? D'anar a Londres, anar a Nova York. Com ho vau viure, això? Aquí hi havia hagut una gran tradició abans, que era la sarsuela. Abans de la guerra era un gènere superviu a Barcelona. A Madrid molt, però és que a Barcelona també molt. I després de la guerra... I la revista, que també era un cert teatre musical. Després tot això, amb el desastre de la Guerra Civil i la postguerra, es va anar perdent aquí la tradició sarsuelística. A Catalunya s'ha perdut per complet, no? I, nosaltres vam intentar rescatar l'amor pel musical, vam agafar referents britànics, americans i també els nostres propis, perquè de Sant Joan o Antaviana no tenien res d'americà ni de... No. El Maricel ja vam voler fer un musical una miqueta més a la manera britànica, no? De l'estil de Miserables, i després vam retornar molt a la nostra arrel, que era Flor de nit, que era la història del paral·lel. És que tot, saps, vist en 50 anys, és com si diguessis que és un camí que l'has fet passa a passa. No és una idea que tu tinguessis traçada. Dissenyada. Te l'has anat trobant, ara ve això, i allò t'ha portat això. El que sí que sembla cert és que l'existència dels musicals, o la tria dels musicals per de Coll de Com, sí que us ha fet connectar amb una gran varietat de generacions, amb una gran varietat de públic. Ho sentiu així? Sí, és que Maricel ha estat un fenomen sociològic, no? La gent diu... Generacions que ara l'últim Maricel s'ha reprès 4 vegades, o sigui, s'ha fet 4 edicions. Doncs en aquesta última, que era la de l'any passat, que venien 3 generacions d'una família, no? Venien avis, pares i fills. I hi havia molt el fenomen de voler acompanyar algun membre jovenet de la família per veure l'espectacle, però també per veure la cara que faria quan ell veia l'espectacle. Això era un efecte molt curiós, no? I vull que el nen ho vegi, perquè vull veure'l amb ell vivint allò que jo vaig veure. Sentiu com un cert pes com a companyia d'haver acompanyat tantíssimes generacions? Sí, és un orgull i és una satisfacció. No sé quants... em sembla que són 3 o 4 milions. No, 4 milions i mig. De 4 milions i mig d'espectadors tenen un pes, evidentment. Ha estat la tasca de la nostra vida i ha sortit
passablement bé, per tant, estem contentíssims. Bueno, de teatre no contem la tele. I contem la tele, clar. Si que contéssim la la tele tele- també ha estat un llenguatge que ens hem divertit molt fent-lo. Des del primer espectacle, des del Noble en classe, nosaltres hem fet funcions escolars. Tots els espectacles hem fet funcions especials per a escoles, estudiants, que normalment no eren nens, eren a partir de 12, 13, 14 anys, eren adolescents, bàsicament, que s'incorporaven al món del teatre i que venien a veure'ns. Això ha generat molt públic, perquè aquests que venien a veure'ns amb Noble en classe, que venien a veure'ns amb l'Antaviana, nanos que per primera vegada a la vida anaven al teatre amb l'Antaviana, i que realment fèiem espectacles perquè s'ho passessin bé, jo crec que això ha generat el públic que després ens ha anat seguint. I això ho hem fet sempre. Pensa que pel primer Maricel vam fer 70.000 escolars van venir a veure'l, que és tota la temporada del Teatre Lliure, ens venia a veure, i això ha sigut realment la llavor perquè realment després ens tinguéssim la gent que ens ha seguit. I la gent que després s'ha intentat dedicar al musical, la majoria és perquè van començar a veure un musical nostre, clar. És que t'ho diuen obertament, sempre. Amb la vostra experiència de totes aquestes dècades, què diríeu que necessita un espectacle per ser un èxit? La fórmula d'èxit és molt difícil, però el que sí que d'entrada és la voluntat de connectar amb el públic. Jo crec que si tu no parteixes, hi ha moltes vegades que jo crec que els fracassos parteixen de que l'artista es mira només a ell i per ell. I llavors què passa? Bueno, doncs que dius, bueno, doncs potser l'encertes, però potser, nen, el que tu fas no li interessa a ningú. I nosaltres sempre... O a molt poca gent, o a molt poca gent. Però aleshores ja no pots sobreviure. No, llavors no és un èxit. Hi ha espectacles que són meravellosos, que són molt macos, que són molt perles cultivades, però que només els poden tenir aquells que Teatres públics. aquell que pot comprar una perla cultivada. Nosaltres, la nostra voluntat sempre ha sigut democratitzar el teatre, des del principi. O sigui, la cultura, el teatre popular era una vocació que moltes vegades se'ns ha retret a nosaltres. Molt, se'ns ha retret. Se'ns ha retret de dir que vosaltres comercials... No, nosaltres no volíem ser comercials. Evidentment que hem volgut viure del teatre, però el que volíem era ser populars. Què vol dir? Que nosaltres volíem arribar a la gent, que nosaltres ens preguntàvem, la teva mare li agradarà? A la teva tieta li agradarà? Els nanos de 14 anys, què faran? S'adormiran a la platea? Si això passa, no estem pel bon camí, perquè nosaltres volem explicar el que vulguem explicar, però amb tots aquests paràmetres ja absolutament clars que ho farem així. Llavors, això se'ns ha tirat encara moltes vegades, de que és que vosaltres, és que... Bueno, era una voluntat total de que el teatre, la gent tornés als teatres massivament, no les èlits tornessin als teatres. Fent coses que creiem que eren molt interessants, Això sempre. Ens hem exigit molt a nosaltres mateixos. Què implica aquest Premi Nacional ara per Dagoll de Gom? Jo crec que ha arribat ara, justament, perquè per lo que dèiem abans... Aquests estan a punt de morir-se, han dit. No. D'alguna manera jo crec que sempre s'ha premiat aquesta cosa, entre cometes, més intel·lectual, exclusiva i tal. I nosaltres formàvem part d'un... Suposo que els jurats o la gent que hi havia no considerava que fóssim mereixedors d'això. Ara crec que molta gent... Jo crec que molta gent s'ha donat compte de la feina que hem fet. Ha sigut conscient ara, perquè quan tu fas un repàs de tot, la gent diu, ostres, és veritat, però si jo vaig a veure això, jo vaig a veure allò, jo vaig a veure l'altre. Jo he vist la sèrie. Llavors, què passa? Que aquí és quan la gent, de fet, et posa en valor i fins a aquest moment anàvem veient, però, bueno, era normal, saps què vull dir? I ara, el tancar, el fer aquesta cloenda final i, a més, ensenyant tot el que hem fet, la gent, jo crec que ha dit, ostres, sí, és veritat, ha fet bastant pel Teatre Catalunya de Dagoll de Gom. Perquè jo crec que hem recuperat, una de les coses importants que hem fet és recuperar el públic pel teatre. Perquè quan nosaltres començàvem no hi anava ni Déu. Us volia preguntar pel pas de Dagoll de Gom a la televisió. Com se us va obrir aquesta porta? Nosaltres estàvem amb Anexa, que ens portava, i jo crec que, no sé si va sorgir del Cubana, no? Van fer la Cubana, no? Sí, i vam sorgir la idea de fer un fi d'any. Sí. I aquest fi d'any vam dir... Llavors entràvem a la Unió Europea. I llavors, a l'entrar a la Unió Europea vam dir... Era el 91.
Sí, vam dir, el tema és farem 12 campanades amb els 12 països de la Unió Europea. I llavors la idea era fantàstica, anem a gravar a diferents llocs i fem... Però això la vam plantejar i no va sorgir. Però a partir d'aquí se'ns va quedar la idea d'Europa, d'Europa, de la Unió Europea, de tal. I llavors vam dir, per què no transformem això en una sèrie on realment recalem a cada país d'Europa per una mica, en aquell moment, teníem ganes d'alguna manera sintonitzar amb la idea d'una Europa que se'ns obria, d'una Europa nova, d'una Europa una mica il·lusionant entre la Unió Europea. I llavors la idea era que en cada capítol volíem combatre aquests tòpics del que pensem sempre dels altres i no coneixem i desconeixem. I llavors, a partir d'aquí vam plantejar la sèrie i la van acceptar. I va estar en un calaix. Quant temps va estar? Potser un any. Que no la feien, que no sé què, fins que un estiu, em sembla, que es van atrevir. Sí, perquè el director en aquell moment de programes, o el director era el Santa Cana, crec, no li agradava, i aleshores no l'emetien. I fins que aquest home no va passar avall, aleshores la van emetre i aleshores va tenir molt èxit. Sí, la van emetre a l'estiu, a més, amb horari terrible, i tot i això va tenir molt èxit. Després d'Europa va venir també, o a Espanya, La memòria dels cargols. Totes aquestes produccions televisives us han portat a un lloc també com molt popular a dintre de les cases de les persones. Sí, totalment. La televisió ha sigut una finestra. Un dia ens van fer una auditoria i la persona, l'economista que la feia, ens va dir, si no haguéssiu fet tele no haguéssiu sobreviscut. Perquè va anar molt bé la tele, perquè a més era la primera tele que fèiem, era quan encara no hi havia privades. O sigui, TV3 tenia de base tenia un 21% de share. Només per ser TV3 hi havia un 21% de persones que miraven la tele que miraven TV3. Ara això, quan es fa un 7 o un 8, tothom està molt content. Una cosa increïble que vau aconseguir amb aquests programes de tele és que moltes persones de totes les edats tinguem frases enganxades de totes les sèries que heu fet. M'ho imaginava més gran i tantes altres. Sí, m'ho imaginava més gran, aquesta és la... Com viviu això que algunes de les vostres frases s'hagin incorporat al llenguatge habitual dels catalans? Gràcia, em fa molta gràcia. Sí. És com quan ve la nit de Sant Joan, que per la ràdio posen la cançó de la nit de Sant Joan, que és escrita de la lletra per mi i la música del Cisa, i moltíssima gent, jo crec que gairebé la totalitat es pensen que és una cançó popular, el qual em fa molt feliç, Bueno, i després ja no diem l'himne dels pirates. Això. Que ara mateix ja s'ha fet, hi ha un nano que no sé com es diu, que ha fet la versió en plan electro... Tecno, sí. Que primer et diuen, ho farem, però vols que ho fem primer molt més respectuosos amb les nostres coses, però al final te'n dones compte que la popularitat, o sigui, que la gent faci seva una cançó i d'alguna manera et porti a un altre terreny és meravellós. Han fet això i han fet el Perquè he plorat, que m'han fet el Figaflowers, també. Vull dir que, d'alguna manera, això vol dir que has traspassat l'edat d'una gent teatrera i que va a uns altres àmbits en la teva música, no? Quina importància creieu que tenen les cançons de Goll de Gom, les vostres sèries, la vostra història amb l'avenç del català a la nostra societat? Sempre hem sigut una companyia que ens hem expressat en català, sempre que hem estat a dins de l'àmbit lingüístic dels països catalans. Quan hem sortit fora, sempre hem pensat que la nostra feina era la comunicació, per tant, quan hem sortit fora de l'àrea lingüística, hem traduït al castellà, però aquí sempre jo crec que hem estat un baluart de defensa de l'expressió en català, totalment. I molt contents que n'estem. Bueno, jo crec que, a més, s'ha demostrat que tu pots fer un gran èxit en català. Sí. Perquè això, si no hagués passat,
sempre es diu és que la culpa és de que... No, clar, perquè això si és s'ha de en fer en català, castellà, perquè és més I llavors, comercial. quan fas un Maricel, a part de que per nosaltres l'èxit és bo, és per dir, bueno, perdoneu, però segurament amb esforços i en buscant un tal i qual, pots arribar a fer un altre espectacle d'aquest tipus que arribi massivament a la gent. I això sí que fa, jo crec que a nivell de llengua és molt important, perquè el que hem aconseguit és que gent castellanoparlant vingui a veure Maricel. La nit és un espai on a vegades venen pors també, o tenim com aquest espai de reflexió sobre la por. M'agradaria preguntar-vos de què teniu por. De la pèrdua dels meus éssers estimats, de la manca de salut, de la malaltia. D'això tinc por. Jo tinc por de no poder fer coses que m'agradaria fer, saps? I de la limitació que té l'edat i la salut. Miquel. Que arribi un moment que jo no pugui valer-me per mi mateix i de la pèrdua de la gent que estimo, sobretot. La nit també a vegades és un espai de nostàlgia. En aquest moment vital en sentiu vosaltres? No, jo no sento cap nostàlgia, no sóc nostàlgic. Em sembla molt més interessant el que queda, si és que queda gran cosa, i el passat va ser molt feliç i molt infeliç i molt torturat de vegades i molt... O sigui que tampoc no el tinc gaire... Jo no el tinc gaire idealitzat. Jo sí. D'aquella època, havia la millor, però nostàlgia de fa molts anys, que ara ja no ho diria de la mateixa manera, perquè ara em costa més moure'm i tal, no? Però jo penso que uns anys que van ser meravellosos, nit, amb estrelles, sense estrelles i de tot. I això sí que no tinc una certa nostàlgia, encara que ja sé que és impossible tornar-hi, no? Però sí. Abans jo crec que comentàvem que la sort que em tenia de viure aquella època, no? Aquella època que tot canviava, tot evolucionava tan ràpidament, i per mi això ha sigut del més important de la meva vida. Disfrutar de poder viure aquella època i poder-ho explicar. Ana Rosa? Sí, però jo crec que no vull donar peu a la nostàlgia, és a dir, sí, efectivament, sí que ho tens, però jo crec que jo intento frenar-ho i pensar en coses de futur. I m'agradaria, doncs, d'alguna manera seguir ajudant o col·laborant amb gent jove, en projectes joves, que hi ha molta gent ara avui en dia que té petits projectes que els ha d'aixecar i a pesar de que, evidentment, tots enyorem coses, però prefereixo pensar endavant. Mm-hmm.